Les nits d'estiu conviden a sopar a la fresca i a Calella, un munt d'entitats organitzen revetlles i àpats populars per gaudir de la brisa que corre pel passeig Manuel Puigvert un cop s'amaga el sol. L'última celebració va anar a càrrec de la penya solera barcelonista de Calella. Va ser dissabte i va incloure una demostració de dansa a càrrec de l'escola de dansa de Laia Ferrer i un sopar popular a base de pa amb tomàquet i embotit. Les cues que es van formar per demanar tiquets indiquen l'acceptació que aquest tipus de revetlles tenen a l'estiu, més quan s'acompanyen de música en directe i d'un espai a l'aire lliure on ballar i compartir taula amb amics. L'entorn del passeig Manuel Puigvert serà un cop més aquest estiu lloc de pas obligat per a molts calellencs i visitants.